tenien un deute pendent amb aquestes dones i aquests homes valents, compromesos, de reconeixement a tota una vida socialista. Estic que no m'ho crec. 30 anys, sin parar, trabajando de noche y de día. Tenies un carnet, pagaves un mes, dos mesos i ficaven sellets. Somos los más grandes del mundo los que estamos aquí. ¿Por qué no canta Matías las canciones y levanta el brazo? Dice, ¿por qué es socialista igual que su padre? Porque los valores del socialismo valen la pena. Son los que nos igualen. Que lo primer que m'agradaria fer és recordar-los i rememorar-los a tots ells, però també a tots aquells que van quedar per el camí. Per tots ells va este acte. Socialistes com Mari Carmen Pérez, com Rafael Muñoz, Ángel Sánchez. Estem tots segurs de que vas a guanyar les eleccions perquè eres el millor, perquè vas a portar-nos a aquesta ciutat que tots desitgem, una ciutat que ens faci més iguals a tots. Jo sé que venen temps difícils, però cada vegada que algú penja un cartell, cada vegada que algú posa la cara en un cartell, cada vegada que algú repartís la propaganda per la ciutat, que se'n recorde d'aixes persones que no eixen en les fotos. Eixe és el millor principi que té este partit, que hem fet moltes coses bones, però les millors coses estan per vindre i estan per escriure. I les escriurem per les persones que van ser i per les persones que seran. Eixe és el principi de la política i eixe és el principi de la vida. I com diem, abuelo, amunt i avant!